primera parella de animals que proposa la llebre està formada, com era de preveure, per ella mateixa i la seva amiga tortuga. Es posen al voltant de la parella, tots observen com ballen. En un principi tot va bé, però les primeres desavinences entre els dos apareixen ben aviat. Thank you.
De cop i volta, s'escolta una vergüeta que tímidament diu: no us compliquem la vida i no perdem més el temps. Més val que hi anem tots plegats i pensem quin regal durem al llorer. Convidem a que va ser una magnífica celebració d'aniversari. Sa Majestat el Lleó, que es va posar el millor vestit que tenia, estava molt elegant i a més, com era primavera, els jardins reials estaven farcits amb mil de flors de colors i formes diferents. Tot estava preciós. El llaoner, que es trobava assegut en una cadira petita al cantó del tron reial, estava al·lucinat amb l'esdeveniment i només veia que somriure a tots els convidats. Un dels moments més emotius va ser quan els animalets van fer obsequi al príncep d'un preciós i gran pastís de fruites del bosc, amb una espelma gegant al damunt. El gos i el gat, com era de preveure, es van començar a barallar perquè els dos volien dur el pastís. Entre tots els faren callar i perquè no es barallessin més, van decidir que fossin ells dos els que fossin obsequi del pastís al llumet. Sa Majestat s'emociona tant en veure l'il·lusió que havien posat tots els animals en l'esdeveniment que es posa dempeus davant el seu tron i va fer un preciós discurs d'agraïment a tots els presents. Thank you.